Tomata Valenciana, l'autèntica, ha sigut el lema central del segon congrés de Tomata Valenciana que s'ha celebrat a la Universitat Politècnica de València amb la participació de representants de l'àmbit científic i del sector agrícola valencià. Per a la supervivència de la tomaca valenciana és fonamental que es diferencie de la que no ho és. Per a aconseguir-ho, l'objectiu és clar. Crear marca i que en el mercat tomata valenciana estigui associada a un tipus de producte, a un tipus de tomata valenciana, amb unes garanties de traçabilitat, amb unes garanties sanitàries i un preu diferenciat. La tomaca valenciana es caracteritza per un sabor equilibrat entre acidesa i dolçor, un color verd en la zona peduncular que és on s'uneix el fruit a la mata de la planta, bona fermesa, abundància de lòculs o compartiments amb llavors i especialment un cor gran i molt carnós. Hi ha dos tipus de tomaca valenciana, blanca i masclet. És masclet perquè té la punta més desenvolupada. I després, el tipus blanca, que esta zona verda és menos intensa i té menys punta. Des de la Universitat Politècnica de València treballen en iniciatives per contribuir a l'èxit del producte valencià, com és el desenvolupament de variants més resistents a malalties o a la millora de pràctiques fitotècniques. La dimensió econòmica de la tomaca és altre dels aspectes fonamentals. Per a que els llauradors siguin conscients de quant costa de produir eh, la tomata valenciana, i sigui més conscients de demanar preus dignes i que cobrisquen costos. El cost de producció d'un quilogram de tomaca valenciana està entre 80 cèntims i un euro i 10 cèntims, però els llauradors no tenen un rendiment econòmic suficient per a garantir-ne el futur. Si ells se creuen que tenen, se convencen que tenen entre mans un producte de qualitat, se convencen que tenen que ser tindre orgull per a demanar un preu digne, i se convencen de canals de comercialització que que es permetis que tindre el màxim retorn econòmic va tindre futur. La ciència contribuirà a millores a l'èxit de la tomaca valenciana, però el seu futur està en mans del sector agrícola i de la seva capacitat d'atraure a les generacions joves.